Qui se'n recorda de com ho feia amb clar, com ho feia amb clar, com ho feia amb clar, com ho feia amb clar. Sí senyora, molt bé. Bam, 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 bam. I amb l'E, com ho feia amb l'E? Ben, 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 ben. I l'E com anava? Bili, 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 bili. I l'O, com ho feia amb l'O? Bo, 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 bo. I l'U com ho feia amb l'U? Señores y señores. Vaya, vaya, vaya. Mira cómo va. Mira, mira, que veo. Vaya, vaya. Sí, señor. A ver si guardé un piso final. ¿Preparás? ¡Soy! Y el trompa es un no vaya. ¡Vaya, vaya, vaya! Y el trompa ni deuda que vaya. Vaya, no vi a terra. Yo no vi, vi, vi a la vaya. ¡Vaya! Yeah!
Plata. Y lo como si lo. Bo, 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 bo. Y lo uso como si lo. Buru, bo, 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 bo. Señores y señores. Nene, que no te mires. Tira avall. Ara començarem des d'aquí baix. I us cansareu tant que em direu tots para, para. A veure com ho dieu, això. Amb la I, dit al cap. Bi, biri, bi, bi. O, avall. Bo, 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 bo. U. Bo, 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 bo. Saps què, Jesús? Tu en aquella taula i jo en aquesta. Pel que pugui passar. Sí, sí. Bé, bé, bé. Dito cap. Bi, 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 bi. Oh! Bo, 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 bo. Bo, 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 bo. Has vist com sí? Has vist com... Tuen. Sí! Bi, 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 bi. Bo, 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 bo. Una mica més. Bo, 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 bo. Saps què, Jesús? Tu en aquella taula i jo en aquesta. Pel que pugui passar. Sí, sí, repartim-ho, repartim-ho. Jesús, tu t'atreveixes a fer-ho més ràpid? Va, digueu-li, va, va. Va, vinga, va. Va, para, va, va, para, va. Be, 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 be. Dito cap. Bi, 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 bi. Oh, bo, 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 bo. Voleu fer un final guai? Sí! Aquell mestre d'allà... Robert, farem un superrec tots a darrere del poble. Bueno, tots a darrere del poble. I cantarem una cançó pel Robert Salazar. Li podeu deixar la samarreta, deixeu-la, que sap que em casa l'hora. Amagueu-vos el dret. Diu, passo bé i moltes... Gràcies. Passo bé, fins l'any. Passo bé, passo bé i moltes gràcies. Passo bé, passo bé, fins l'any. Tira! Passo bé, passo bé i moltes gràcies. Passi bé, fins l'any que ve. Passi bé, passi bé. Passi bé, passi bé, moltes gràcies. Nens i nenes, sabeu comptar fins a 3? Sabeu comptar fins a 3? Va, compteu fins a 3, tots ben fort, va. Oh, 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 oh
y fins un altre dia. A reveure, bona Setmana Santa. Adéu-siau, gràcies. I ara sí, ha arribat el moment que si encara no ho havíeu fet, li podeu anar fent unes quantes pessigotes al vostre mestre o a la vostra mestra.